32a trobada de Porxes a les Terres de Lleida. Feia mesos que el grup no havia sortit en cap de setmana. Finalment, el passat dissabte, dia 25 de setembre, els Porxes tornàvem a la carretera. En Jordi Pijoan, coordinador de la trobada, convocava a la colla a Juneda. Un cop fetes les inscripcions i salutacions, iniciàvem la ruta en dos grups, un encapçalat pel mateix Jordi i el segon guiats per en Ramon Carbonell. L'itinerari transcorria per les comarques de les Garrigues, Ribera d'Ebre, Terra Alta, continuàrem per la Franja, per les comarques aragoneses del Baix Aragó-Casp i Baix Cinca, per acabar al Segrià. Cal destacar que el recorregut va agradar molt a tothom. Abans d'arribar a Gimenells, punt final del nostre destí, fèiem un regrupament per comentar la jornada i un altre per gaudir de les impressionants vistes del mirador de l'Ebre. I com el temps i l'ambient acompanyava, vàrem fer una foto de tots els participants. El Porxe més veterà de la trobada va ser el 911 Targa de l'any 1969 d'en Jordi Salvans. Finalitzàvem la jornada amb un menú atrevit i deliciós al restaurant Malena. Durant el cafè, en Jordi Pijoan, acompanyat d'en Josep Mata i Ramon Carbonell, van agrair a tots la seva presència a la sortida. En Josep Palma va ser l'afortunat a la rifa, un lot d'embotits. Gràcies a tots per venir i a tu, Jordi, per la teva bona feina. Autos històrics.
també, no? Sí, i ara recuperarem.